Benvinguts en aquesta xerrada sobre Júpiter. Júpiter, emoció, moviment i desenvolupament humà. Aquest és el títol. Ara anirem desplegant tots aquests conceptes i anirem teixint-los amb una mena de xarxa de significat que esperem que ens resulti reveladora. Bé, en astrologia diem que cada signe està regit per un planeta i alguns signes estan regits per dos. Que un planeta regeixi un signe vol dir que l'energia que el planeta representa pot estar a gust dins d'aquell signe, es pot esplaiar bé dins d'aquell signe i li atorga les seves característiques. Aquí el que veiem és un gràfic general de les regències dels planetes, però ara ens enfocarem, òbviament, en les de Júpiter, perquè això és una xerrada sobre Júpiter. Per tant, Júpiter regeix els signes de Sagitari per una banda i de Piscis per l'altra. Sempre els planetes regeixen un signe de cada cantó, tal com està disposat aquí en el gràfic. Un és de polaritat positiva i l'altre és de polaritat negativa, en aquest cas Sagitari de polaritat positiva i Piscis de polaritat negativa. Simbolitza la capacitat d'assolir les alçades, siguin físiques o simbòliques, i aquests trets essencials els atorga en aquests dos signes, Sagitari i Piscis, a través de la seva regència. A Sagitari, que és signe de foc mutable, el que expandeix, eixampla i fa créixer és la gestió del poder de la individualitat representada pel foc. La mutabilitat del signe, o sigui, la seva capacitat de flexibilitat i canvi, li ve molt de gust acceptar aquesta expansió, òbviament, i busca portar a les alçades el creixement de la voluntat individual en tots els àmbits possibles. Aquest seria el significat, la comoditat de Júpiter com a regent de Sagitari. I quan Júpiter atorga aquests trets a Piscis, que és signe d'aigua immutable relacionat amb el món emocional per l'aigua, el que fa créixer i expandir i eixamplar és el món de les emocions, explorant totes les possibilitats, buscant arribar a les màximes, diguem-ne, alçades emocionals o els màxims àmbits d'experiència emocionals possibles. I és per això que Piscis és el signe de l'idealisme emocional, també, i de la connexió emocional basada en la generositat i la confiança jupiterianes. Quan en una carta un planeta està situat en el signe que regeix, per exemple, Júpiter a Sagitari o Júpiter a Piscis, si ho tinguéssim a la nostra carta, es diu que aquell planeta està en regència o en dignitat i el que representa aquell planeta es pot desenvolupar a plaer, sense cap condició que el restringeixi, en principi, perquè allà en aquell signe hi està ben a gust i actua lliurement, sense restriccions. El podríem comparar amb una persona que està a casa seva tan tranquil·la, pot fer el que vulgui, tots podem fer el que volem quan estem sols a casa, no hem de donar explicacions a ningú ens dirà el contrari, ningú ens manarà res, ningú ens criticarà res, estem ben amples, d'acord? Però, a part de les regències dels planetes, també tenim un altre tipus de condicions. Aquestes condicions tradicionalment s'anomenen dignitats o debilitats essencials. Per exemple, també tenim, bé, aquí veiem les regències de Júpiter, passo a ensenyar-vos el detriment o l'exili. El detriment o l'exili és el signe oposat a la seva regència, és a dir, un planeta està en els signes del seu exili quan estan els signes oposats als signes que regeix. Per tant, Júpiter està en exili a Gèminis i a Virgo, que són els oposats a Sagitari i a Piscis. I en aquests signes el planeta està com despistat, està com un ànec en un garatge, completament fora de la seva zona de confort, no està lliure per actuar a voluntat, la mateixa paraula ho diu, exili, l'han fet fora de casa i, per dir-ho així, ha d'aprendre a funcionar dins de paràmetres que no li venen gens de gust o que li són totalment aliens i li calen dosis d'acceptació i d'adaptació a un territori i a unes condicions que li són estranyes, que li són alienes. A la llarga, però, òbviament, això equilibra i completa l'expressió d'aquell planeta. Hi ha més dignitats i debilitats essencials. Aquí en veiem les altres dues.
són l'exaltació i la caiguda. Es diu que Júpiter està exaltat a Càncer i en caiguda a Capricorn. Avui farem atenció especial a l'exaltació, perquè un planeta en el signe de la seva exaltació podríem dir que és com un convidat de luxe. Per exemple, podríem comparar amb una persona que va convidada a casa d'un amic. I a casa d'un amic doncs, no es comporta tal com ho faria a casa seva, que si va tot el dia en pijama i sabatilles no passa res, o si deixa plats a la pica per rentar per l'endemà tampoc passa res. Quan vas convidat a casa d'un amic, doncs, procures ajudar, procures ser amable, en definitiva, procures comportar-te d'una manera refinada. Això ens diu que el signe d'exaltació d'un planeta és un lloc on el planeta pot treure el millor d'ell, és a dir, pot treure la seva versió més refinada. I aquí ens interessa veure com Júpiter pot desenvolupar aquesta versió més refinada. Però primer, per completar la descripció de les dignitats i les debilitats, ja que així ho fem tot, podríem dir que un planeta en el signe de la seva caiguda és com algú que està convidat a casa del seu enemic. L'exaltació estaria convidada a casa, seria una convidada a casa de l'amic i la caiguda seria com una convidada a casa del teu enemic. Si estàs a casa del teu enemic, has de ser molt estratega per identificar quines són les regles del joc d'aquella casa i utilitzar-les per poder-te guanyar l'enemic i per poder utilitzar, diguem-ne, la situació en qüestió de manera constructiva i tot i així sempre hauràs d'estar mínimament alerta per evitar els possibles inconvenients o sabotatges que pugui haver-hi. Fixeu-vos que és diferent de l'exili, que a l'exili estàvem en un terreny totalment aliè, però podem acabar dominant aquell terreny. Sí? Resumint, pel que fa a Júpiter, això que us acabo de dir, aquests exemples dels convidats a casa de l'amic o del que està a casa tranquil·lament o dels convidats a casa dels enemics, ho podeu aplicar a entendre les condicions de qualsevol planeta, no només Júpiter, però ara, òbviament, aquí ens centrem en Júpiter. Per tant, resumint, on Júpiter pot treure millor i amb més llibertat les seves qualitats és en la regència i en l'exaltació. I això són els signes de Sagitari i Piscis per regència i el signe de Càncer per exaltació. Sí? Sagitari, Piscis, regència, Càncer, exaltació. Ara voldria fer un petit incís aquí, perquè és un incís per dir-vos que això de les dignitats i les debilitats dels planetes, això és un concepte que certes branques de l'astrologia tradicional utilitza per valorar la força dels planetes en situacions determinades. Això es fa servir així, per exemple, en astrologia horària. Potser alguns dels que esteu aquí heu estudiat astrologia horària. També es fa servir en astrologia mèdica o en astrologia electiva i es valora que un planeta és fort o és potent en funció de la seva dignitat o debilitat essencial. Però això mai ho hem de traslladar de forma literal en termes de força o no força quan fem astrologia psicològica. És a dir, fer aquest trasllat literal seria un greu error. Les dignitats i debilitats simplement ens expliquen coses sobre els signes i ens expliquen funcionaments dels planetes. La prova de que no s'ha de traslladar aquesta literalitat de que un planeta és fort o és dèbil segons estigui en la seva dignitat o debilitat essencial és que hi ha cartes de personatges famosos que han fet grans coses i que tenen els planetes molt fotuts, si em perdoneu l'expressió, segons aquest concepte literal de dignitat i debilitat. Un exemple podria ser Luciano Pavarotti, el cantant d'òpera, el millor tenor, crec, de la història de l'òpera. El Pavarotti té el Sol i Venus en caiguda, la Lluna, Mercuri, Mart i Júpiter peregrins, és a dir, sense cap dignitat, cosa que en astrologia tradicional es considera com que aquell planeta està perdut, fora de lloc i que per tant no està centrat per actuar. L'altre exemple seria Bruce Springsteen, que conegut per tothom, m'imagino, que té el Sol i Júpiter en caiguda i Venus en detriment, en exili.
I a part de Mart en exaltació, tots els altres planetes els té peregrins. Per tant, sisplau, no barregem. Cada eina fa la seva feina i en astrologia psicològica les dignitats i debilitats dels planetes no ens diuen si un planeta pot o no pot actuar, o si té força o no té força la carta, i molt menys si és bo o dolent. D'acord? El que ens explica són trets essencials sobre els arquetipus, sobre l'arquetipus que representa el planeta, sobre com actua, sobre com fa servir la seva energia, i també, òbviament, ens ajuda a entendre l'essència dels signes. Ara ho anirem a veure amb Júpiter i la seva exaltació i les seves dignitats, d'acord? Per tant, veurem quin coneixement i comprensió ens pot aportar tot això. D'entrada, el que podem observar, fixeu-vos, és que tant la regència com l'exaltació de Júpiter estan en signes d'aigua, es donen en signes d'aigua, no? Una regència està a Piscis i l'exaltació està a Capricorn. I l'aigua a què correspon? Doncs correspon al pla emocional. Ara ja comencem a lligar el títol de la xerrada, Júpiter, emoció. Sí? Lligàvem amb emoció. Regent de Piscis, signe d'aigua, exaltat a Càncer, signe d'aigua. Això ens pot semblar curiós i potser fins i tot no ens encaixa gaire amb el que sabem típicament de Júpiter, perquè semblaria que l'energia jupiteriana tingui més a veure com amb coses que, no sé, amb impulsos cap endavant, amb anar cap endavant i cap enfora, amb consecucions, amb èxits, amb creixement, amb desenvolupament extern de l'individu a la seva vida, etc. I en canvi, fixeu-vos que resulta que el planeta treu el millor d'ell mateix dins del món emocional. Ara veurem que tot això té molt de sentit, perquè totes aquestes consecucions i èxits en el món exterior de les persones estan directament relacionades amb les bases emocionals que s'hagin assentat en l'individu des del principi de la seva vida. Comencem per abordar un tema típicament jupiterià, que és la confiança. La confiança és una qüestió clau en el desenvolupament de la persona humana. Per tant, i sabem que la confiança és un dels conceptes clau associats a Júpiter. Això té molt sentit si considerem la seva exaltació en el signe de Càncer, és a dir, aquesta relació que tenen Júpiter i Càncer. Aquesta relació per exaltació de Júpiter i Càncer ens explica que allà, dins l'atmosfera de Càncer i tot el que això significa, tot el que aquest signe significa, es construeix alguna cosa que serà preciosa i essencial pel desenvolupament humà, de la persona humana. De fet, la confiança, Júpiter, es construeix a través de les emocions, dels vincles amorosos, d'acompanyament, de protecció i de respecte, Càncer, amb els adults de l'entorn quan nosaltres som petits. Això connecta directament la confiança amb les emocions, sí? I les emocions van directament connectades amb el moviment. Ara ho veurem. Següent paraula del títol d'aquesta xerrada. El moviment és innegablement necessari per l'exploració del món, perquè per explorar el món ens hem de moure. I exploració és un altre dels conceptes claus de Júpiter, que com tots sabem. Confiança, emocions, moviment, exploració, són part d'un mateix paquet, són part d'un mateix bloc. I tot aquest bloc, tot això porta al creixement, una altra paraula clau de Júpiter. Per què incloc el moviment en aquest paquet? Veiem aquí una mica esquemàtic les definicions de la paraula emoció i de la paraula emotiu. És molt curiós que en anglès emoció és emotion i moviment és motion, sense la E, sí? Emotion, motion. I l'etimologia de les dues paraules és la mateixa i significa moviment. I ve del llatí motionem, que significa el procés del moviment, canvi de lloc, contínua variació de posició. El llatí emovere, que vol dir anar-se'n, canviar de lloc, remoure, agitar, fixeu-vos, I la paraula emotiu, que significa que causa moviment,
que és també del llatí emovere, o que té capacitat de moviment. Per tant, fixem-nos la relació entre emoció i moviment, emotion i motion, que tot ve de la mateixa arrel. Per tant, l'emoció és el que ens impulsa a moure'ns, i això ho notem nosaltres i ho vivim nosaltres cada dia. I en això justament es basa el desenvolupament de l'infant, en l'impuls de moure's i la confiança i la llibertat que tingui per fer-ho. I al seu torn, els resultats d'aquests moviments a nivell de les emocions que li produeixin estimularà la confiança en fer nous moviments i en seguir tenint emocions per seguir-les escoltant i seguir creixent i seguir explorant. Hi ha un moment en el desenvolupament de l'ésser humà on el bebè comença a ser capaç de veure i de ser conscient del seu entorn. I això seria, com aquest bebè tan mono que veieu a la imatge, aproximadament a partir dels 6 mesos d'edat, quan la vista del bebè, els seus ulls ja estan preparats per veure-hi amb bastanta claredat. I aquí, clar, li apareix tot un món al seu entorn, descobreix que hi ha un munt de coses al seu voltant, descobreix que hi ha altra gent, els veu, li creen un interès i li apareix l'impuls de començar a explorar-ho tot, de començar a descobrir tot aquell món, totes aquelles coses que veu al seu voltant, i ho fa a través dels sentits. Li apareix el desig de començar-se a moure cap enfora, de començar a tocar, de començar a tastar, entrar en contacte amb tots aquells objectes del seu entorn, amb les persones o els éssers que hi hagin, poden haver-hi animals també. Aquest impuls cap al moviment és el que fa que la criatura desenvolupi la seva capacitat de locomoció i la seva psicomotricitat. Aquí és un moment on el focus que originàriament estava col·locat en la mare o en la persona cuidadora, gradualment s'esvaeix per donar pas a la mirada cap a altres coses, cap a l'entorn. I aquí és un punt on aquest moviment físic de la criatura cap al seu entorn ha de ser possible. I és superimportant, com veurem després, que el bebè, la criatura, faci aquest moviment amb els seus propis mitjans i seguint els seus propis impulsos, perquè això tindrà una relació directa amb la capacitat de confiar en ell mateix i en el que sent. És a dir, si hi ha un impuls des de dins cap al moviment per part del nadó, sent aquest impuls, i aquest moviment no és possible, què passarà? Passarà que el bebè anirà entenent que allò que sent per dins no serveix per res, o que no és valuós, o que no és valorat, o que no és promogut o recolzat per l'entorn i pels adults de l'entorn. I de mica en mica, sense que això sigui un procés racional, evidentment, estem parlant d'una fase preverbal, de mica en mica anirà suprimint o no fent cas d'aquests impulsos emocionals. I en el cas de que no sorgeixi l'impuls natural cap al moviment o que sorgeixi però que sigui restringit o forçat per un adult, el bebè anirà entenent que el que ha de fer és el que els altres imposen, pugui o no pugui, perquè potser no està preparat per fer el que li demanen. Anirà entenent d'alguna manera que ell és un ésser com desvalgut, que necessita assistència per poder fer les coses per les que potser no està preparat o coses que no sent l'impuls de fer. Tot això, doncs, no sé, els que d'aquí tingueu fills petits podeu aplicar l'observació de tot això a la relació amb els vostres fills, perquè tot això és molt, molt important de cara a com siguem després com a persones adultes. De fet, els patrons de funcionament en quant a la relació de l'emoció amb l'impuls i amb el moviment exploratiu queden assentats en aquesta fase preverbal que dèiem, és a dir, la fase del nadó, del bebè, de la criatura, que és prèvia a l'adquisició del llenguatge. I tot això formarà una base d'automatismes que segurament s'anirà confirmant i assentant en els primers anys de vida i fins a l'adolescència.
on tindrem la primera oportunitat de revisar aquests patrons amb el primer retorn de Júpiter als 12 anys, com suposo que ja sabeu, que es produeix la primera revisió d'aquests patrons. Però tornem als 6 mesos en endavant, en la criatura de 6 mesos endavant, perquè en aquell moment també comença a aparèixer un tema molt important a la vida de les persones, que és la consciència de la dualitat. És a dir, el bebè comença a distingir entre el que sent dins seu, el que és seu, i el que hi ha fora, el que li és aliè. I això també li produeix emocions en un mecanisme emocional molt bàsic, que seria el mecanisme del plaer-dolor. Aquests estats emocionals bàsics són els que el porten a tenir un impuls instintiu cap a allò que li produeix una sensació agradable o un impuls instintiu de fugir del que li produeix una sensació desagradable. És a dir, amb allò que li sigui agradable o amb aquella persona del seu entorn que hi tingui una bona vibració, s'hi voldrà vincular. I amb allò que li sigui desagradable, no s'hi voldrà vincular. El que sigui agradable ho voldré explorar, en voldré més. I si no resulta agradable, no en voldré més. L'energia del bebè, per tant, s'expandeix en direcció a allò que li produeix sensacions emocionals. Fixeu-vos, tota l'estona està apareixent, si us en doneu compte, el significat, el simbolisme de Júpiter i el simbolisme del contenidor emocional del signe de la seva exaltació, que és Càncer. Per tant, l'energia del bebè s'expandeix, Júpiter, en direcció a allò que li produeix sensacions emocionals agradables, Càncer. En direcció cap al vincle, Càncer, també, que és el que proporciona confiança i protecció. Sí? Júpiter, de fet, era el gran protector. A la mitologia i a les cultures antigues se l'invocava per demanar protecció. Recordem que estem en un punt on el llenguatge encara no s'ha desenvolupat, no ha aparegut la capacitat de raonament. Per tant, aquestes distincions entre plaer-dolor, vincle-no vincle, moviment cap a el que sigui o no moviment cap al que sigui, es produeixen en un pla emocional, en un pla instintiu i, per tant, irracional, i que serà de funcionament automàtic en la persona adulta, a no ser que ho faci conscient i treballi per modificar-ho si cal. A mesura que la criatura va consolidant les seves capacitats motrius, evidentment es pot moure molt més eficientment a l'entorn i a partir d'aquí ja veurem que el moviment i l'espai per explorar són crucials en aquest moment de la infantesa i continuaran sent importants quan siguem persones adultes. De fet, hi ha tota una corrent de pensament que és la criança respectuosa, potser alguns de vosaltres ja sabeu de què va això, i la criança respectuosa té com a premissa bàsica el moviment lliure, que és la idea clau de la criança respectuosa. Això ho va desenvolupar una metgessa pediatra austríaca, és aquesta senyora que veureu ara, que es deia Emmy Pichler, i això va ser a mitjans del segle passat, del segle XX. I aquí veieu un esquema dels moviments naturals dels nens i aquí veieu tota una sèrie de materials que potser els heu vist a les escoles bressol i a altres llocs així infantils que s'anomenen materials Pichler. Aquesta senyora veia l'infant com un ésser actiu, competent, amb iniciativa, i va ressaltar la importància de l'activitat autoinduïda per part de l'infant, conduïda pel mateix infant, impulsada pel mateix infant. Ella es va establir com a pediatra a Budapest i als anys 30 del segle XX li van encarregar la direcció d'un orfenat a Budapest, que avui dia és un institut molt important, que es diu Institut Pichler, que promou tota aquesta línia de pensament de la criança respectuosa i el moviment lliure. I ella allà va treballar per oferir als nens de l'orfenat una experiència de vida
que promogués el seu desenvolupament de la manera més similar possible a com ho haguessin fet dins del si d'una família amb aquests criteris, no? de suport, de recolzament i de respecte. I aquest projecte va ser en aquell moment superoriginal, superinnovador, i no pretenia reproduir la relació maternal de la criatura amb una mare, però sí que volia que els infants es desenvolupessin saludablement i que establissin uns vincles càlids amb les seves cuidadores. Tornem a estar amb el tema del vincle, de la confiança i de Júpiter exaltat a Càncer. La base d'això, doncs, evidentment, era dipositar una gran confiança en la capacitat de cada infant de desempallegar-se en l'entorn d'acord a la seva pròpia activitat i seguint els seus propis impulsos, motivacions i capacitats físiques. L'activitat autònoma era clau, era bàsic. I aquesta activitat autònoma de la criatura ha de ser sostinguda per la relació amb els adults cuidadors, però, compte amb això, no manipulada. Gràcies a això, l'infant té la sensació de ser una personeta competent, digna d'atenció, reconegut en la seva individualitat i va elaborant una confiança en si mateix que li permet créixer harmoniosament. Sempre tendim a relacionar l'aprenentatge amb una qüestió mental, però de fet els infants aprenen tremendament a través del moviment, aprenen moltíssimes coses i sobretot aquests patrons emocionals els aprenen a través del moviment molt abans que amb el raonament. Abans de l'aparició del llenguatge, els infants es comuniquen amb el cos i és a través d'ell i del que poden fer amb ell que es van estructurant coses que després es convertiran en creences i en pensaments. I és a través d'això que van establint els vincles amb l'entorn i amb els altres. I a partir de la vivència del propi cos i del plaer que els proporciona el moviment i l'exploració que van fent, van prenent consciència del jo i van construint la seva identitat i confiança. Per això és tan important el moviment lligat i basat en l'emoció i en l'impuls intern, perquè proporciona un aprenentatge que encara no és verbal i que, per tant, assentarà uns mecanismes automàtics de funcionament que establiran el marge de maniobra que després, com a persones adultes, ens permetrem a nosaltres mateixos. I pensem que ho farem de forma automàtica i inconscient. El permís per sentir i per moure'ns, això és molt important, que de petits ens donaven l'entorn i les persones que ens cuidaven i ens educaven, d'adults ens el donarem a nosaltres mateixos, ens ho farem nosaltres mateixos. I això serà tant de forma literal, és a dir, física, en el permís de moviment físic, com de forma simbòlica, en el permís de moviment en altres plans que no siguin físics. I repercutirà en el que ens permetem o no ens permetem fer i en el permís que ens donem per explorar les coses o en el permís que no ens donarem per explorar les coses. I també reproduirem les consignes que hem rebut de petits en relació a això. I això farà que per moure'ns o explorar coses a la vida necessitarem, en principi, que hi hagi els ingredients amb els quals ens van educar de petits. Tot això ho podem revisar després de grans. I de tot això en podem trobar claus a la carta. Però seguim amb el tema, perquè parlàvem abans que és important que el moviment de l'infant sorgeixi d'ell mateix i que el realitzi a partir dels seus propis impulsos i amb els seus propis mitjans. Perquè només així el desenvolupament psicomotriu pot ser significatiu per ell. Significatiu, un altre terme relacionat amb Júpiter. És a dir, el moviment ha de ser espontani i ha de venir de la seva pròpia motivació emocional. I només serà significatiu si és així, si el moviment i l'exploració és coherent amb les emocions internes de la criatura. Potser estareu pensant que tot això és molt obvi i pot semblar molt senzill, però, en canvi, els adults tendim a obligar els nens des de que neixen
a fer moltes coses. Els obliguem a agafar postures determinades, els forcem a aguantar el cap quan encara no poden, els posem asseguts quan encara no s'aguanten, els posem drets i els aguantem perquè caminin, etc. Tenim pressa perquè facin coses i ens sembla que com més aviat facin el que sigui, millor. I això no és així, de fet, perquè en realitat la missió de l'adult hauria de ser la de simplement acompanyar els impulsos de moviment dels infants sense forçar res i animant a les seves descobertes i recolzant els seus processos i deixant que si no poden fer una cosa perquè encara no estan preparats per fer-la, ja la faran quan ells tinguin les capacitats de fer-les, aquestes coses. Compte aquí que no hem de confondre el moviment lliure amb deixar fer de tot, sense més. L'adult ha de ser-hi, ha d'estar acompanyat amb amor i amb respecte, però sense interferir de manera molt incisiva per tal de que la criatura pugui buscar de manera autònoma recursos propis i estratègies que li generin, que les generi ell mateix i que li generin la confiança a anar superant reptes i obstacles. I això farà que es desenvolupi en plenitud i la confiança en si mateix es construirà així. I també la confiança en l'altre, en aquest cas l'adult, que està allà de manera respectuosa i amb el que ell vulgui fer i ajudant i recolzant si cal. En resum, el nen necessita tenir permís per moure's d'acord als seus impulsos interns per tal de desenvolupar seguretat i confiança en ell mateix i en el seu entorn. I això, fixem-nos que relaciona moviment amb creixement i amb emocions i amb instints. És, insisteixo, Júpiter exaltat a Càncer i també regent de Piscis, tots dos signes d'aigua. Si els vincles i la protecció estan garantits, així com també està garantida la llibertat per sentir i per explorar, simbologia de Júpiter i Càncer, la persona està relaxada, no es limita per les seves pors. Sap que si fa cas del que sent, això el guia per camins que el porten a créixer i adquirir confiança en si mateix, en l'entorn, i així pot seguir explorant i fondre's emocionalment amb el que impliqui continuar creixent. I això és la simbologia de Júpiter com a regent de Piscis, que va més enllà del vincle, que va més enllà de la confiança generada a Júpiter exaltat a Càncer i que ja no parla de vincle, sinó de fusió. Júpiter regent de Piscis. És un pas més enllà i es tracta de fondre's per ser un amb allò que estem fent, amb plena confiança i fluïdesa. Clar, quan no hi ha espai pel moviment i per l'exploració segura, sobretot quan som infants, doncs els canals sensorials i emocionals es tanquen. I això afectarà la construcció de les creences de la persona més enllà, quan pugui elaborar-ho mentalment, es crearan creences sobre el món i sobre si mateixa i les creences, novament, és un concepte clau de Júpiter, com molts sabem. Si hi ha espai pel moviment, les emocions i sentiments es converteixen en fonts de significat i de creixement, perquè la persona haurà pogut relacionar aquests impulsos interns amb resultats gratificants i estimulants en el món exterior, i allò s'haurà traduït en accions i situacions més o menys significatives per l'individu. Per tant, emocions i significat van de la mà i el resultat a posteriori són les creences. Així doncs, l'individu necessita tenir espai emocional i físic per tal de desenvolupar-se quan és petit i quan és gran també. I ha de ser lliure per explorar l'entorn d'acord amb els seus impulsos i motivacions internes i a les seves capacitats des dels inicis de la seva vida. Fixem-nos com aquests dos conceptes, emocional i físic, pertanyen als dos elements que existeixen i s'expandeixen en l'horitzontalitat, l'aigua i la terra. Estem parlant d'emocions, estem parlant de cos físic, aigua, terra, i tots dos elements són els dos elements que podríem
qualificar com a horitzontals. Les emocions ens impulsen el cos a moure's i a explorar, i les emocions tenen efectes i utilitzen el llenguatge del cos també per expressar-se. Això després genera marcs mentals, sí, creences, aire. Aquí ja anem a la vertical, que definiran la condició espiritual, foc, i la potència creativa de l'individu, verticalitat total, i el seu concepte d'assoliment i èxit, en definitiva l'alçada a la que poden arribar, dit de manera metafòrica, les flames de l'individu. Per tant, no per casualitat, Júpiter està regint un signe d'aigua, que és Piscis, està exaltat en un altre signe d'aigua, que és Càncer, i regeix un signe de foc, que és Sagitari. Així està present Júpiter en els estadis de fonamentació, que són l'aigua, que fa bloc a la Terra, i en els estadis de realització de l'individu, el foc, que fa bloc amb l'aire. Si revisem una mica els processos d'aquests dos estadis fonamentals, aigua i terra, l'aigua, doncs hem vist que l'apertura de la consciència del món exterior i de la divisió entre el que és dins i el que és fora genera emocions en la criatura, en el bebè, i que en funció d'aquestes emocions el bebè es mou cap a una cosa o cap a una altra. Està clar, doncs, que l'individu necessita espai emocional i permís per sentir. I quan passem a l'etapa verbal i que correspon a l'element aire, ja som capaços d'articular i entendre el llenguatge. Ens arriben missatges dels adults que ens diuen si allò que sentim, compte aquí, és bo o dolent. Comencem a jutjar de vegades. I per tant, també ens estan dient si podem fer-ho, si no podem fer-ho, si podem sentir allò o no ho podem sentir, perquè si ho sentim serem bons o si ho sentim serem dolents. I això coarta i condiciona el desenvolupament i la confiança en la utilitat o la bondat o, en tot cas, la funcionalitat del que sentim. Les emocions són els moviments instintius de la nostra psique, per tant, el material instintiu que ens fa funcionar, i després la ment els interpretarà com a bons o dolents, els jutjarà com a bons o dolents, però no ho són en ells mateixos. O sigui, el judici el que fa és classificar i atorgar permís o no per fer, i en els entorns on no es permet l'expressió de les emocions, no hi ha oportunitat d'aprendre el seu llenguatge. La Terra és l'estadi, torno als dos elements horitzontals, per repassar una mica la Terra, és l'estadi fonamental físic, corporal. La persona necessita espai físic i llibertat de moviments físics. El bebè explora el món, explora l'espai físic i necessita llibertat per moure's físicament. Les emocions el porten a moure's. Emocions, moviment físic, terra, aigua. El moviment corporal genera emocions al seu torn, que retroalimenten el moviment i les emocions per tal de seguir explorant. Per això el moviment físic és tan important. Per això els infants que han estat privats de moviment i d'espai físic en orfenats, per exemple, de certs països, tenen fortes carències emocionals i una manca molt gran d'autoconfiança, perquè no s'han pogut moure, perquè no han tingut aquesta oportunitat d'explorar. I si no, també només cal observar el llenguatge corporal en relació a les emocions i com aquest ens parla de com se sent la persona. Si tenim por o angoixa, automàticament ens encongim, ens quedem quiets, ens quedem immòbils, o si estem confiats i alegres, el cos se'ns relaxa, tenim una postura oberta i una disposició més a moure'ns lliurement i ocupar l'espai. I per això tantes teràpies es basen en el moviment corporal com a eina per desbloquejar les emocions i alliberar creences limitants. Podem veure les emocions emmagatzemades i reflectides en el cos, i també podem veure en el cos i en com es mou el nostre món emocional intern i el permís que ens donem per desplegar aquest món emocional reflectit en el moviment corporal. Tot això ja aneu veient que és simbolisme jupiterià
essencial. La persona adulta amb bloquejos, per exemple, doncs, podrà fer-se espai per créixer i podrà alliberar-se de creences obsoletes o limitants a través del moviment corporal. Però, evidentment, caldrà que es doni l'espai emocional i físic per fer-ho. I encara que no sigui en el marc d'una activitat terapèutica, moure's expansivament i expressar emocions amb el moviment és una teràpia desbloquejant en si mateixa que ens aporta felicitat i benestar emocional i que tots podríem fer per mantenir-nos sants emocionalment. Així que una manera genial de treballar el nostre Júpiter és a través del moviment, perquè el moviment allibera emocions, ens fa conèixer el que tenim a dins, ens ajuda a desenvolupar la confiança i ens dona permís per ocupar espai a la vida i per moure'ns dins d'aquest espai amb llibertat i per gaudir de tot aquest procés. I a partir d'aquí, aleshores, ja passem als estadis superiors, a l'espai mental que correspon a l'element aire de l'astrologia i que serà conseqüència, el que es creï allà i es configuri allà, serà conseqüència de l'experiència viscuda en aquests altres dos plans, emocional i físic. I el pla mental, que es desenvolupa molt més tard, quan l'infant passa de l'etapa preverbal a l'etapa verbal, es comencen allà a elaborar totes aquestes coses a través del pensament. I si una persona té limitacions emocionals o físiques d'algun tipus, sí que sempre li quedarà la llibertat mental i aquesta sempre pot ser infinita, però perquè això ho sigui de debò, caldrà veure si les bases han estat ben posades en les etapes preverbals en relació al permís de moviment emocional i físic i si no fos així, doncs també podem fer coses per revertir-ho, per reeducar-ho, per moldejar-ho i desbloquejar coses. És a dir, que l'espai mental i el permís mental conscient i l'amplitud del pensament i les creences ve condicionada per l'experiència de l'emoció i el moviment en l'etapa preverbal. Fixem-nos que aquest aprenentatge està reflectit en el fet de que els dos signes oposats a la regència de Júpiter són signes regits per Mercuri, els aprenentatges, i Mercuri representa la ment, són Virgo i Gèminis. Tornem a les debilitats i dignitats de Júpiter per observar que regeix un signe horitzontal i un signe vertical, com hem dit abans. Piscis seria un dels signes horitzontals i Sagitari, novament, seria un dels signes verticals. Per tant, veieu que tot lliga, La seva regència de Júpiter sobre el signe de Piscis ens confirma la necessitat d'espai i llibertat emocionals per poder establir vincles nodridors i poder-nos fondre amb les situacions i fluir creativament des d'un espai intern emocional, sa, lliure, i fluir així et pot portar on vulguis, sense límits, i a més et connecta amb el caos creatiu que s'anomena, que comporta la capacitat de crear la pròpia vida. I com he comentat al principi, la regència de Júpiter sobre Sagitari, que és signe mutable i de foc, ens parla de les múltiples possibilitats de projecció de l'individu, de la versatilitat del poder creatiu que té la individualitat humana i que catapulta l'individu amb confiança absoluta en la seva connexió amb la vida, cap a accions de les quals pot extraure molt d'aprenentatge i molt de creixement. Fixem-nos també que, com que tot lliga, l'aigua està associada amb l'ànima, el foc està associat amb l'esperit i Júpiter connecta les dues coses amb les seves regències, sobre un signe d'aigua, ànima, i sobre un signe de foc, esperit. Podríeu pensar, molt bé, quina és la funció del signe de la seva caiguda en tot això? Perquè Júpiter està en caiguda a Capricorn, que és un signe cardinal de terra, i aquest representa les estructures, la definició, les normes, els límits, ja ho sabem. El fet que Júpiter estigui en caiguda aquí ja és molt lògic, perquè ens està dient que el creixement i el moviment en algun moment ha de parar, s'ha de moderar com a mínim o ha d'agafar una forma concreta per poder ser productiu. Però no deixa de ser que això és contrari al principi mateix del moviment i l'expansió. D'aquí ve la incomoditat de l'energia de Júpiter a Capricorn
que ens explica això, ens explica que, clar, li és incòmode, però d'alguna manera també l'obliga com a agafar estratègies de funcionament. Capricorn aquí li diu s'ha acabat moure's perquè sí i canviar de posició indefinidament, ara cal concretar les formes que han de prendre les coses. Per tant, l'energia de Júpiter aquí està continguda, està utilitzada constructivament dins d'unes estructures de suport i de finalitat que faran que sigui productiu i constructiu. I això, doncs, òbviament, és necessari perquè la vida existeixi i tingui una solidesa, una continuïtat. Però ja podem pensar que, i compte aquí, recordeu aquell exemple de que era el convidat a casa de l'enemic, podem pensar que si les estructures són massa rígides, el moviment i l'espai per explorar no serà possible i els impulsos emocionals quedaran retallats, confinats dins d'un espai, dins d'uns criteris que vindran definits des de fora. Per tant, tot té la seva mida justa aquí. Júpiter a la nostra carta. En funció de com tinguem Júpiter a la nostra carta, sabem quins són els símbols que han estat presents a la nostra vida en relació a l'espai emocional i físic que hem tingut. Ens donarà pistes sobre com podem gestionar-ho com a adults, de manera que puguem cooperar en proporcionar-nos a nosaltres mateixos allò que necessitem per desenvolupar-nos, per créixer com a persones, per tenir èxit, entenent l'èxit no com un estàndard social, sinó com el fet d'arribar a ser tot allò que podem ser perquè està present en nosaltres en potència. Anem a veure possibles situacions i comportaments relacionats amb Júpiter en els diferents elements. No ho veurem signe per signe, però sí en trets generals amb els elements. Què passa quan Júpiter és un signe de foc? Anem a imaginar-nos-ho amb bebès, amb criatures petites. Imaginem-nos un bebè que té Júpiter en un signe de foc. Doncs podria ser una criatura molt inquieta, amb impulsos forts de moure's i d'explorar l'entorn, ho vol fer ràpid, ho veu positiu, amb optimisme, sense por, amb la sensació que ell és perfectament capaç de fer allò que vol fer. No li agradarà gens a aquesta criatura que l'aturin o que el manipulin en el seu moviment o en els seus impulsos. Potser farà coses una mica arriscades, potser rebrà alguna patacada, però això li servirà per tenir la mesura del que pot fer i del que no pot fer amb els seus recursos propis. I aquesta criatura com serà de gran si el seu moviment natural no ha estat malmès per l'educació? Doncs probablement pot ser algú que gaudeixi provant coses, fent cas dels seus impulsos de seguir un camí o un altre. Pot ser algú que confia en les seves capacitats i que creu que les coses en les que s'embolica i s'embarca poden anar bé i que si no hi van tampoc passa res, perquè allò serà igualment una experiència i a més és perfectament capaç, jo creu així, d'intentar altres possibilitats. Serà algú que no s'encallarà en la frustració d'un possible fracàs momentani i serà una persona doncs, que necessitarà espai per moure's, llibertat per ser i per explorar. Però què passa si tenim Júpiter a foc i el moviment natural ha estat malmès per l'educació que hem rebut? Pot passar que aquesta persona pugui tenir bastanta mala bava, refugiar-se en el que podríem anomenar com complex de Zeus, que és una mena de supèrbia que té la finalitat de fer-se valer en base a la imposició dels propis criteris, o la manca de confiança pot ser un gran inconvenient, un gran hàndicap a l'hora de desenvolupar-se i expressar-se com a persona. Seria algú que potser sent impulsos i vol fer coses i vol provar coses i si no s'ho permet perquè repeteix el patró de l'infantesa pot sentir que va en contra de si mateix i això pot resultar-li bastant devastador. Que l'expressió sigui una o una altra, del que acabem de dir, no es veu a la carta. Poden haver-hi indicis a través de la casa de Júpiter o els aspectes que rebi, però mai indicacions concretes sobre circumstàncies concretes. En tot cas, això ho hem de veure com ha anat parlant amb la persona en qüestió, o si som nosaltres, doncs, reflexionant sobre nosaltres mateixos.
Què passa quan Júpiter és en un signe d'aire? Imaginem-nos un bebè amb Júpiter en un signe d'aire. Doncs també pot ser una criatura molt inquieta, segurament. Però no tant a nivell de buscar una acció directa, física, sinó a nivell de curiositat. Pot ser un bebè extremadament curiós i els impulsos i ganes de moure's cap a les coses i a les persones els hi venen d'aquesta curiositat. Això pot fer que vulgui explorar moltes coses i molt variades, que primer miri les coses amb ulls encuriosits abans d'anar cap a elles, diferent del Júpiter a foc, que el que vol és posar-se a prova a si mateix i veure quins resultats li dona l'exercici de la seva voluntat. La criatura amb Júpiter a aire el que vol és conèixer les coses, saber d'elles, en un món intern que encara no és verbal, però és com si anés per davant d'això. Vol poder seguir tots els camins, vol fer tots els experiments que se li passin pel cap. No s'arriscarà tant com el bebè amb Júpiter a foc, però també necessitarà molta llibertat de moviments i que el seu entorn li validi aquestes curiositats i aquests interessos. Seria una mica com un gat, aquest bebè, que veu una cosa i se li posen uns ulls com unes taronges i automàticament va cap allà. Els gats fan això, no? Seria un bebè amb aquesta actitud. I com seria de gran aquesta persona si el seu moviment natural ha estat respectat? Doncs pot ser algú que tingui molta llibertat mental, que es permeti pensar i tenir idees boges si fa falta, no donar cap idea per perduda ni per dolenta de base. Podria ser algú que si li sorgeix una curiositat o té una idea o un interès en alguna cosa es dona permís tranquil·lament per perseguir-ho. Algú a qui la curiositat per les coses i els aprenentatges l'activen a moure's i això li fa guanyar i alimentar confiança en ella mateixa. Però si el moviment natural ha estat malmès o restringit per l'educació que ha rebut, aquesta persona pot tenir tendència a la negativitat mental quan és adulta, perquè pot tenir l'impuls clar de donar sortida a la seva curiositat i a les seves ganes de creixement intel·lectual, no sé, estudiant, coneixent, aprenent, relacionant-se amb persones, per exemple, però potser no s'ho permet. I això li genera frustració, que es pot traduir en pessimisme i en un prisma mental limitat o un dogmatisme d'idees. La manca de confiança en les seves capacitats intel·lectuals i de comunicació i d'aprenentatge poden ser un hàndicap per desenvolupar-se. Què passaria si tenim a Júpiter en un signe d'aigua? Anem a imaginar-nos un bebè que sigui així, amb un Júpiter a aigua. Podria ser una criatura més aviat tranquil·la a nivell d'acció física, que tendeixi a voler fer les coses i explorar-les només si li venen de gust, molt en funció de les emocions, de l'estat emocional que tingui a cada moment. Perquè per aquest bebè serà molt important la salut emocional del seu entorn, molt, perquè si es respira harmonia i tranquil·litat al seu entorn, ell també estarà tranquil per canalitzar els seus impulsos emocionals cap a coses que senti que poden aportar-li algun benefici. En aquesta criatura el mou molt el que rep dels altres, la tendresa que rep, les emocions que hi hagi al seu entorn seran superimportants de cara a les seves ganes d'explorar i segurament pot tenir més impulsos cap a persones que no pas cap a objectes, per exemple, ja que les persones estan vives i emeten emocions i tenen emocions, cosa que ell capta i això li estimula també els seus propis impulsos emocionals. I aquesta persona, de gran, d'adulta, si el seu moviment natural no ha estat malmès per l'educació, doncs pot ser algú que es mogui bàsicament per emocions i sensacions internes, que evidentment no tindran gaire a veure amb la racionalitat o res. Pot ser una persona que tingui un radar molt afinat en relació a captar les energies de l'entorn i tenir una percepció clara de com li poden afectar, de com se sentirà si s'involucra en tal o qual cosa. I això el fa decidir anar cap a les coses o no anar-hi. I aquestes sensacions emocionals són un plus, una guia molt valuosa per a aquesta persona. També pot ser que el creixement es produeixi bàsicament a través del que li surt de dins més espontàniament,
o dels lligams emocionals i els vincles de generositat que estableixen persones del seu entorn, això li proporciona creixement. Estar segura de que no hi ha risc de patir, faci el que faci, pot ser un ingredient clau per permetre's prendre decisions en la seva expansió personal. Però què passa si el moviment natural ha estat malmès o restringit o reprimit per l'educació que ha rebut? Doncs aquesta persona pot tenir tendència a quedar-se a les seves impressions i percepcions i emocions i instints per ella sol, tancades en el seu món interior, no li faran cap servei per desenvolupar-se, sentirà que no són útils, sinó més aviat li serviran per tancar-se i patir les conseqüències del seu tancament, perquè, clar, en realitat el que necessitava no era tancar-se, sinó compartir el seu món emocional per poder créixer, i al no poder fer-ho, aquestes emocions tancades queden com enrarides i es pot caure molt fàcilment en el xantatge emocional com a forma d'obtenir el que un mateix no ha confiat que es podia proporcionar. I finalment anem a veure què passa quan una persona té Júpiter a un signe de terra. Ens imaginem la criatura amb Júpiter a un signe de terra. Seria probablement una criatura més aviat tranquil·la, amb un interès per explorar els terrenys físics, els objectes, tocar les coses, olorar-les, agafar-les, conèixer-les i aprendre a través dels sentits físics. Seria un bebè que establiria vincles amb les persones de l'entorn a través de tenir-les a prop, tocar-les, abraçar-les, amanyegar-les, ja no des d'un impuls de tendresa, sinó des d'un impuls de proximitat física i d'exploració sensorial. I les seves sensacions físiques poden ser molt, molt importants, si té fred, si té calor, si sent un soroll que li molesta, si té gana, si ve algú a casa i li toca i li remena les seves coses. Tot això pot ser molt important per un bebè amb Júpiter a terra. Fer cas del que li provoquen aquestes sensacions físiques a nivell de plaer i dolor és la clau pel seu creixement i desenvolupament. I segurament pot ser una criatura que no prengui riscos com els que prendria, per exemple, un Júpiter a foc, que pot rebre patacades per la seva impulsivitat. Aquest, en canvi, el Júpiter a terra obtindrà confiança a partir del control del seu cos, de les seves capacitats físiques, de la seguretat en la que es desenvolupi en aquest sentit. I després de gran, com serà aquesta persona si el seu moviment natural no ha estat fet malbé per l'educació? Doncs segurament pot ser una persona que tingui un sentit comú molt potenciat i sigui capaç de valorar molt realísticament les situacions i veure les maneres en què li poden resultar profitoses les situacions reals per avançar i evolucionar, i que sàpiga veure molt bé com fer-ho i els passos a fer. Pot ser algú que tingui també els sentits físics molt ben posats o molt ben desenvolupats i el sentit del risc del que és possible físicament que estigui molt ben calibrat, i això li permet avançar a la vida amb solidesa, sabent el que es pot permetre fer o el que no, perquè està més enllà de les seves capacitats físiques. I si aquesta persona s'empeny a anar més enllà, doncs ho farà molt sobre segur i tenint en compte tots els factors implicats i els objectius a aconseguir. Però què passarà si el seu moviment natural ha estat malmès per l'educació que ha rebut i restringit? Doncs aquesta persona pot tenir tendència a estancar-se. Pot ser algú que no es dona permís per moure's. Pot ser que simbòlicament parlant sigui algú que s'autoconfina a viure dins del que li han fet creure que és la seva seguretat, els seus propis límits, i per tant passa a viure en funció de les seves pors i les seves inseguretats. I això pot provocar una actitud negativa que no deixa caminar i una desconfiança important en les seves capacitats de desenvolupament, sobretot pel que fa a la vida pràctica i a coses com, per exemple, la subsistència material, el propi cos físic o el desenvolupament d'una carrera, per exemple. Molt bé,
Hem vist Júpiter a tots els elements i en aquest punt, potser alguns de vosaltres ja haureu pensat, però tot aquest panorama emocional del qual ens parla Júpiter, ostres, també hi ha un altre factor a la carta que sempre ens han dit que té a veure directament amb el món emocional i és la lluna, oi? Que ho hem sentit, això? Doncs és que en aquest punt direm que hi ha un altre indicador a la carta que completa la informació que podem obtenir sobre el nostre món emocional i el potencial de desenvolupament i creixement indicat per Júpiter. I aquest és, òbviament, la Lluna. I fixem-nos que hem posat èmfasi tota l'estona, pràcticament, en el simbolisme que podem extraure del fet que Júpiter estigui exaltat a Càncer, perquè dèiem que això ens permet veure com és la seva expressió més refinada i què ens aporta en el nostre creixement. Però el regent de Càncer és la Lluna i, per tant, això no ens ha de sorprendre. És sabut per tothom que la Lluna és la representant per excel·lència del nostre món emocional i de la nostra capacitat de generar vincles, de mantenir-los, del que també representa el que anomenem les necessitats bàsiques, és a dir, allò que necessitem que hi sigui a la nostra vida per tal de sentir-nos nodrits, satisfets, realitzats emocionalment. Això vol dir que una exploració conjunta de Júpiter i la Lluna a la carta ens donarà informació sobre el panorama complet de la nostra configuració emocional. Per exemple, si tenim un Júpiter, diguem-ne, estàtic, perquè està en un signe més aviat estàtic a la carta, però una lluna que necessita dinamisme, segurament les nostres necessitats emocionals de dinamisme i d'estímul ens poden ajudar a treballar la confiança que ens falta, encara que potser ens costi una mica. El nostre desig de benestar provinent de la lluna i de realització emocional, d'una lluna activa, probablement doncs, ens empenyarà a fer coses per poder superar les possibles mancances que hi hagi hagut en la nostra educació per tal de poder-nos desenvolupar i expressar-nos en plenitud. I, contràriament, si tenim un Júpiter molt dinàmic i una lluna més estàtica que Júpiter, doncs aquesta lluna necessitarà tranquil·litat, necessitarà absència de risc, no? Que no hi hagi riscos, i segurament doncs, no buscarà tant el moviment perquè prioritzarà altres coses i aquesta necessitat de control i estabilitat potser pot frenar la confiança en els nostres propis impulsos de creixement o, com a mínim, en el millor dels casos, els pot alentir perquè aquesta part de nosaltres ens requerirà que anem una mica més a poc del que el nostre impuls intern podria voler anar. Per tant, explorant tot això de la pròpia carta, hi ha material per reflexionar llargament, bastant llargament, si ho fem en profunditat. I bé, espero que aquesta exploració de simbolismes relacionats amb els nostres fonaments emocionals hagi resultat interessant i que ho pugueu aplicar a les vostres cartes i que, si ho feu, descobriu moltes coses que us resultin útils per ser més feliços. I ara doncs, passarem al torn de preguntes. Aturarem la gravació, però com no podria ser d'una altra manera, en una xerrada sobre Júpiter, doncs acabarem un missatge obertament jupiterià, que és: pensa en positiu, sent en positiu, viu en positiu i actua en positiu.